Soc en Franxo, el llibreter de la Bookman Llibreria de Figueres, a l'Alt Empordà. La Bookman, està aquí. Eh, I res, seguint una miqueta la proposta que van fer les companyes de libelista.com, doncs ens hem afegit per fer durant mitja hora. Cada llibreter, em penso que nosaltres som els que obrim la ronda. Durant tot el dia d'avui i el dia de demà, si seguiu a libelista.com, veureu que diferents llibreters durant mitja hora faran directes. Mirarem de parlar, jo us vull explicar una miqueta, fer una miqueta de valoració de com està el sector del llibre amb tot el que està passant. També miraré de fer algunes recomanacions. Parlem de Sant Jordi i parlarem de què és això el libelista, perquè ja que aquesta gent munta una miqueta el tinglado, ens organitza tots perquè tots puguem fer diferents connexions, doncs explico què serà, d'acord? M'havia quedat en això, en què soc ja, bueno, normalment me'n vaig bastant, tot i tenir el guió. Us estava dient això, que jo soc el llibreter de la Bookman Llibreria de Figueres. Som una llibreria generalista, això vol dir que podem tenir tot tipus de llibres, però nosaltres estem especialitzats en quatre camps, en diguéssim, quatre columnes, que són les que aguanten la Bookman. Aquestes quatre especialitzacions són, per un cantó, els còmics, còmics de tot tipus, des del manga fins a còmic americà. Després estem especialitzats també en novel·la negra, en novel·la de ciència-ficció fantasia i, per últim, tot el que seria literatura juvenil i infantil. Això vol dir que podem tenir qualsevol cosa, però d'aquests quatre camps són els que més treballem i els que més sortida intentem donar. D'acord? Dit això, doncs us explico què és Libelista pels que ens esteu veient i per què pugueu començar a fer. Libelista.com és una plataforma online de venda de llibres que el que fan és, sobretot, fan la venda online, evidentment, però és per ajudar d'alguna manera les petites llibreries com la Bookman, que som la persona que veieu al davant, la persona que hi ha darrere el mostrador i poc més. És a dir, és una manera de comprar online però alhora afavorint el comerç local, el petit comerç local, que després de tot això serà dels més afectats. Com ajuda Libelista amb els llibreters? Molt fàcil. Quan vosaltres entreu al Libelista heu de dir quina és la vostra llibreria favorita, la vostra llibreria de confiança, buscar-la allà dins i clicar i fer-vos com... És com si estiguéssiu comprant en aquella llibreria. El percentatge del benefici del llibre que compreu va a la llibreria. Actualment, Libelista el que fa també és que permet... ho fa sempre, però ara fa una cosa que a mi m'agrada molt i és la que vull potenciar. És la que ara mateix més m'interessa. Estan fent una cosa que és que vosaltres podeu comprar el llibre ara, vosaltres podeu anar a Libelista, buscar quins llibres us agradaria tenir per després del confinament, comprar-lo i un cop passat el confinament aquests llibres estaran a disposició, en el nostre cas, a la Bookman. Si sou d'una altra llibreria, doncs a la llibreria que pertoqui estaran allà. D'aquesta manera afavorim que no hi hagi transportistes movent-se amunt i avall, quan ara no toca, i també estem afavorint a tot el sector del llibre, comprant un llibre en aquests moments que no tenim cap mena d'ingrés, cap mena de liquiditat. El percentatge d'aquests llibres durant aquest temps de confinament que s'agafaran, si els compreu ara, després del confinament, l'import que rebrà la llibreria serà del 100%. Per tant, és de destacar i és d'agrair als amics de Libelista que estan oferint una plataforma de manera desinteressada. Evidentment, se'ls ha de fer publicitat i se'ls ha de potenciar perquè és una d'aquelles plataformes que ens ajuden a nosaltres, per molt que sigui venda online,
no com altres, com el Terror Zone, que es dediquen a destrossar el comerç local, no només el de les llibreries, sinó la resta, i a més no tributen al nostre país, com ja sabeu, bueno, no tributar en el nostre país implica també que no hi hagi diners per exemple, coses tan importants com la sanitat, la seguretat, l'educació. No tributar aquí és això, i comprar a Amazon vol dir que estem perjudicant no només el comerç local, sinó que estem perjudicant la sanitat pública, l'educació i tot el que seria els béns que hauríem de gaudir tots. ¿Vale? Està aquí el tema polític. No sé, vaig a mirar si teniu alguna pregunta. Veig que el Martí i en Sergio estan aquí fent de les seves. Vale, dit això de libelista, jo no sé si faré 30 minuts així, vull dir que ja em podeu fer preguntes per aquí, perquè si no, no sé com ho faré. Dit això, i entrant una miqueta amb el tema del petit comerç i dels productes de proximitat. Ahir dimecres, nosaltres vam fer un butlletí, intentem fer-lo un cop al mes, cada 2 mesos. Ahir en fèiem un parlant d'aquestes propostes que s'estan fent, donant una miqueta d'informació perquè us podeu distreure a casa i ajudar al petit comerç. I una companya, la Mireia, va dir una frase compartint el nostre butlletí que em va agradar moltíssim i crec que l'hem de tenir present. La frase deia alguna cosa així com si ara estem tristos perquè estem confinats a casa, més val que comencem a pensar en ajudar a petit comerç i petites empreses o inclús, i autònoms, perquè si no el més trist no serà haver estat tancats, confinats, sinó que quan sortim no s'obrin les botigues que fins ara teníem. I no parlo només de llibreries, parlo de botigues de roba, parlo de merceries, parlo de peixateries. És important que tots estem igual, tots estem en el mateix sac, però entre tots ens hem d'ajudar, d'acord? Què més? Tema Sant Jordi. Està tothom amb el tema Sant Jordi, que Sant Jordi no es fa, que han dit que ho aplacen i tal. Hosti, quin dilema. Pues sí, és un problema, però problemes més grossos tenim ara. Vull dir que tots ens hem d'apretar una miqueta el cinturó i hem de respirar. Bueno, no es fa Sant Jordi, tampoc es fan els Jocs Olímpics i tampoc es farà l'actuació de teatre de l'escola Pepito, que els nens han estat treballant durant 6 mesos. Ja. Què passa amb Sant Jordi? Jo soc dels que li agrada la idea de que s'aplaci Sant Jordi perquè trobo que és una festa maca. Que sigui el 23 d'abril o el 23 d'octubre dona igual, entre cometes. Si el que volem és reforçar l'esperit de Sant Jordi. L'esperit de Sant Jordi i l'esperit de la Rosa i el llibre és bàsicament treballar per la cultura. Aleshores m'és igual si ho fem el 23 d'abril o el 23 d'octubre. El que vull és que es faci. Evidentment, jo soc, o les llibreries som els que més es veu quan es parla de Sant Jordi. Els que més es parla. No, ostres, no es fa Sant Jordi, pobres llibreters i pobres llibreteres, sí. Però en el sector del llibre hi ha molta gent que s'hi juga molt i normalment és, si parléssim d'un casino, és jugar-s'ho tot a una carta molts cops al Sant Jordi. Els llibreters perdem una part important de la facturació anual. A mi no em fa res dir-ho, ho vaig dir en una entrevista l'altre dia, calculant respecte a l'any passat, segurament perdem un 20-25% de la facturació anual no fent Sant Jordi. No fent Sant Jordi com es feia habitualment. Però bueno, tots haurem de viure amb això. Jo viuré amb un
25% menys a Sant Jordi, més tot el que portem arrossegant de confinament, i hi ha gent que té altres problemes, també. En el sector del llibre, a part dels llibreters, qui perd moltíssim, són les petites editorials. Són les editorials petites i mitjanes. Perquè, com deia, els llibreters estem al final de la cadena. O estem just, quasi al final, perquè al final esteu vosaltres, els que veniu a la llibreria, el compreu, el llegiu, vosaltres esteu al final. Nosaltres estem just abans de vosaltres. Però és que resulta que els que estan al davant de tot, que molts cops són petites editorials, el que fan, el que els ha passat és que moltes d'elles ja havien apostat per un Sant Jordi, ja havien imprès els seus llibres per vendre aquell dia i es troben que aquests llibres no es vendran. Es troben que és molt difícil vendre aquests llibres. Per tant, des d'aquí, des de la Bookman, us animem a que, sobretot a l'hora de comprar, heu de comprar coses que us agradin, coses que us vingui de gust llegir, això per suposat. Però si us voleu aventurar, mireu editorials petites, mireu editorials d'aquí de casa, mireu coses interessants. Per què? Perquè d'aquesta manera tota la cadena surt reforçada. Si tenim petites i mitjanes editorials, el ventall que us podrem oferir a la llibreria serà molt més gran. Si únicament permetem que hi hagin grans editorials, estarem sempre pendents del que decideixin 2 o 3 persones. I això no ha de ser així. Respecte a Sant Jordi, una altra cosa que jo plantejava en aquesta entrevista, i ja ho he dit molts cops, hi ha gent que ho coneix, hi ha gent que no. Hi ha un tema que no és gaire... fora de la gent que treballem en el sector del llibre, hi ha molta gent que no li agrada. No li agrada el que diré. El que diré és, el dia de Sant Jordi, com bé sabeu, és l'únic dia de l'any, l'únic, en què als llibres se'ls hi pot fer un descompte del 10%. És l'únic. Estic parlant de l'estat espanyol. Els llibres tenen un preu marcat per l'editorial i estan protegits per llei. Fer més d'un 5% de descompte està prohibit. Aleshores, i l'únic dia que ens permeten fer un descompte més gran és el dia de Sant Jordi. Doncs jo això trobo que no és bona idea. No és bona idea que el dia que s'ha de reivindicar la cultura, s'ha de reivindicar els llibres, es faci un descompte del 10%. Us parlo sense perquè m'entengueu, sense cap mena de filtres. El benefici que té una llibreria està superlimitat. Com el preu està, per sort, el tenim protegit, perquè això sí que m'agrada, que el preu estigui protegit, ens protegeix de grans multinacionals com seria Terrorzone. Que estigui protegit vol dir, i que estigui limitat, vol dir que nosaltres pràcticament només tenim, de cada llibre, ens quedem pràcticament només un 30%. Amb aquest 30% hem de fer front a lloguers, sous, evidentment autònoms, que encara els seguim pagant, i tots els imprevistos que puguin sortir, només amb el 30% de cada llibre. I al final el que queda és el que et queda com a persona per sobreviure. Si fem el 10%, ja ens estem quedant amb menys, o sigui, ja tenim un 20% de cada llibre. Com entendreu, sota el meu entendre, no té explicació. A part, no té explicació una altra cosa. A mi, si em donessin la possibilitat de fer un descompte, li faria descompte a aquella persona que em ve durant tot l'any. Hi ha persones que compren cada setmana, hi ha persones que compren cada mes i compren molts llibres i se'ls llegeixen i demanen assessorament. Aquesta persona és la que ha de tenir el llibreter amb aquesta persona ha de tenir un detall. No amb una persona que compra el llibre només per Sant Jordi, per regalar-la. No. Jo no soc partidari. I no soc partidari i
i hi haurà molta gent que em tirarà pedres, però després, si us pareu a pensar, només passa amb el sector del llibre. He estat pensant i no m'ha vingut cap altre, però penseu en altres moments, o en el mateix dia de Sant Jordi. Si vosaltres ara, si no estiguessin confinats, aneu a comprar una rosa per la vostra parella, o... sí, una rosa, tindria un preu. El dia de Sant Jordi aquest preu es multiplica, tots ho sabem. No? Que tu vas el dia de Sant Jordi i ja ho saps, que valdrà el doble o el triple. Per què amb els llibres ja no que hagi de pujar el preu, que tampoc vull que es pugi el preu, però per què hem de fer un descompte tan gran? No ho entenc. No ho entenc i volia aprofitar que avui hi havia molta gent aquí per comentar-ho i perquè reflexioneu. No és una qüestió de... aquest tio es vol fer ric. No em faré mai ric amb una llibreria. Ho faig perquè m'agrada, però també m'agrada doncs, que es valori la cultura. Vale. Dit això, ja passo de... Ja està, tot el tema politiqueo, economia i així, ja s'ha acabat. Podeu fer-me, els que esteu aquí en directe, si voleu, podeu fer-me alguna consulta, qualsevol cosa del que vagi explicant, o si voleu que us ensenyi alguna cosa o així, m'ho podeu fer perquè més o menys de moment m'aclaro i estic podent parlant a càmera i alhora mirar el que em comenteu. Vale. Comencem amb recomanacions, perquè si no... 10 minuts! Recomanacions, molt ràpid. La primera de totes, volia començar dient que aprofiteu aquests dies per mirar per casa, perquè segur que teniu un munt de llibres, còmics, inclús revistes, que potser no són ni vostres, que potser són de la xicota, dels pares, dels fills. Aprofiteu per llegir això, aprofiteu, no passa res, la llibreria està tancada, bueno, ja vindreu quan tornem a obrir, ja comprareu més, tranquils, per això no, però de moment aneu llegint. També hi ha moltes editorials i autors que estan alliberant els seus llibres a les xarxes. Si només fa falta mirar, em penso que és Malaserves, l'editorial Malaserves, que com a mínim em sona que han alliberat 1 o 2 llibres, ¿vale? No puc estar gaire a xarxes i aleshores no sé quins són els que sí i els que no, però per exemple a Malaserves sé que sí que he lliurat algun. L'escriptor Juan Gómez Jurado també ha alliberat 1 o 2 llibres. Bueno, és qüestió d'anar mirant perquè material per llegir mentre estiguem a casa, doncs hi ha. Vale, primera recomanació. Astèrix el Gal. Sí. Sí, mira, l'any passat Astèrix va complir 60 anys. Doncs un bon moment per llegir-ho, ara que malauradament el seu co-creador, que quedava viu, que era Albert Uderzo, ens va deixar el dimarts. Superimportant, sobretot els 24 primers volums d'Astèrix el Gal, en què van treballar tots dos, en René Goscinny, que era el guionista, i l'Albert Uderzo, que era el dibuixant, que és espectacular, de debò. Fa 60 anys aquest home feia uns dibuixos brutals. I no només això, sinó que acompanyat de Goscinny, que era un guionista tremendo, doncs van crear una obra brutal. Com a detall important, ho llegia, no és meu, ho llegia per Twitter. Una curiositat d'Astèrix el Gal. Hi ha un Astèrix, que és Astèrix a Bèlgica, és l'últim còmic en què van participar tots dos. Aquest llibre es va editar el 1977, René Goscinny va morir l'any 77, és l'últim llibre en el que participa i de fet va morir a meitat del llibre. Doncs és super... Mira, se'm fica la pell de gallina. És super maca l'homenatge que li va fer al seu company, Albert Uderzo, el dibuixant, en la vinyeta justa en la que va dibuixar després de la mort de René Goscinny. Ja us recordo, Astèrix a Bèlgica, pàgina 32, sí, pàgina 32, i si us hi fixeu, us ho acosto aquí a la càmera, és aquesta vinyeta d'aquí, és la primera que va dibuixar Albert Uderzo després de la mort de René Goscinny. És de les úniques vinyetes, tot Astèrix, de fet és la primera, en aquests 24 volums, si no m'equivoco, en la que plou, en la que la vinyeta plou.
és fantàstic. És un homenatge que em sembla supermaco i bueno, i aquests dies que s'està parlant d'Astèrix i s'està parlant d'Uderzo, doncs crec que s'ha de tenir en compte. Busqueu per les llibreries de casa que segur que teniu milers d'Astèrix i milers de Tintins i milers d'Espirús. Aprofiteu, que són obres que no passen de moda, que estan superbé. Vale. Seguim. Si us sembla, començarem, com tinc poc temps. Mare de Déu, pensava que tindria més temps i no tindré gens de temps. Cosetes per petits. Nosaltres en el nostre YouTube estem fent contacontes, val? Hi ha algunes cosetes que han arribat just abans del confinament. Una d'elles és aquesta, que es diu Vet aquí un drac. És la història de dos nens que busquen un drac que es pensen que, bueno, segons tots els contes, és molt dolent i fa coses malvades, i es troben en tot el contrari, un drac que és molt sensible, que se l'ha de cuidar i han de... estan amb ell per cuidar-lo, van llegint llibre. És molt maco, és de la Beatrice Blue, val? Llibre il·lustrat per petits. Jo calculo que això seria per... Depèn de la lectura de cada nen, però a partir de 5-6 anys es pot llegir perfectament. Té unes il·lustracions precioses. A veure si trobem el drac. Ja el tenim aquí. És molt, molt maco el tractament de dibuix i de color que té la Beatrice Blue, però a part el conte, ja us dic, ensenya molts valors, com la lectura, com la imaginació i com el respecte a la natura i als animals. Aquest seria un. Un altre per llegir amb nens és aquest dels gossos pirata. Adéu, rosegons! És una història que ens expliquen 3 nenes, val? I és una història molt divertida de pirates, on els pirates són aquests gossos. I té una cosa molt interessant, que és un conte que es llegeix en 7 capítols, val? De manera que... I els 7 capítols són per cada dia de la setmana, d'acord? De manera que per cada dia tenim una part del conte que acaba, val? I segueix el dia següent. És molt interessant perquè a vegades els llibres, a vegades els petits, sobretot quan tenen menys de 7 anys, estan acostumats a llegir llibres que comencen i acaben. I és molt interessant ensenyar-los a que també s'han d'esperar. El fet de treballar amb els petits la paciència i el fet de deixar un llibre a mitges per seguir l'endemà o al cap de 2 dies. És molt interessant. Aquest llibre també el porta Cruïlla i l'anterior també, perdoneu, no ho havia dit. I el podreu trobar un cop sortim del confinament, doncs aquest també es pot trobar. També per petits. I pels dies que corren d'estar a casa tancats, de que també s'ha de treballar una miqueta emocionalment. Hi ha aquest llibre de l'Àlex Rovira i el Francesc Miralles. Tots dos autors, si no els coneixeu, són 2 autors molt importants pel que fa a lectures, a llibres de creixement personal per adults. Aquí s'ajunten, és el segon cop que ho fan, si no m'equivoco, s'ajunten per fer un seguit de contes per treballar amb els nens diferents aspectes, val? Ja siguin aspectes de creixement personal, evidentment, però per saber treballar les emocions, també. Emocions, angoixes, val? Aquest llibre l'està editant Estrella Polar, també està a l'editorial Planeta, si no m'equivoco, amb Destino, i està molt bé. Si tingués temps, llegiria un apartat, però és que no sé si tindré temps. Mireu, no em dóna temps. En tot cas, en els contacontes que farem em comprometo a fer un conte d'aquests i així veureu com funciona. Té 2 parts. La primera part de cada conte és el conte en si i després els autors fan una petita explicació de què s'ha volgut treballar, quins valors hi havia en aquell conte. Val? Ara, còmic per peques. Molts coneixeu, segurament, si teniu petits per casa i petites sobretot, perquè
tot i que jo crec que és un còmic per tothom, per tots els sexes, acostuma a agradar més o hi ha nenes que l'acostumen a agafar més que nens. Coses de... Aquí no s'hi pot fer res. El conte al que em refereixo és als diaris a la cirera, que és un còmic per nens i nenes a partir de 7-8 anys, molt interessant, amb un dibuix espectacular, i amb una nena que va escrivint un diari. És molt xulo. Doncs ara el guionista d'aquest, dels diaris a la cirera, n'ha tret un altre, que es diu Petites bruixes i el misteri del bruixot. Segueix amb la tònica, tot i que és una tònica, diguéssim que els diaris a la cirera és molt més del dia a dia, no és tan fantàstic, val? És una història que podria ser real. Aquí, evidentment, toca tot el tema fantàstic, però és molt interessant. Jo sempre he defensat molt les primeres lectures de petits que es puguin fer amb còmic. Per què? Perquè és molt agraït, perquè és molt fàcil entrar-hi, perquè si algun nen o nena té problemes a l'hora de llegir, amb el context d'una vinyeta que ja més o menys t'explica el que està passant, no és tan dur al principi com seria començar amb un llibre directament. Si es pot, endavant, però... Bueno, jo sé això, molts cops em venen pares, mares, dient, ostres, és que no em llegeix, tal... Comenceu per un còmic. Jo ho he explicat sempre. Jo de petit em costava molt llegir, pràcticament no llegia res. Va ser arrel d'Astèrix, justament, Astèrix, Mortadelos i tal, que vaig perdre una miqueta la por, vaig començar a llegir, i a partir d'aquí una persona que crea un criteri, que crea un hàbit de lectura amb còmics, arriba un moment que també necessita llegir llibres, i aleshores aquests petits de 6-7 anys que comencen a llegir, que necessiten informació, necessiten començar a practicar això que han après, doncs està molt bé que comencin amb còmics. Vaig una miqueta ràpid, val? Per complir l'horari, ja m'estic passant de l'hora, però bueno. Ara un còmic per adults, que és aquest, Cassandra Dark, de Salamandra, l'editorial Salamandra. Aquest només està en castellà. És novel·la gràfica, més que còmic, i és novel·la gràfica, em sorprèn molt el format, perquè és novel·la gràfica real. Quan parlem de novel·la gràfica, molts cops parlem de còmics que són autobiogràfics. En aquest cas no és autobiogràfic, però és un còmic que, si us hi fixeu, és un còmic que bona part de l'estructura és directament literatura. És directament narrativa, està escrit. És molt interessant. El personatge que li dona nom a la història, la Cassandra, és una dona, una vídua que hereda diguéssim, com es diu això? Una galeria d'art del seu exmarit, això al principi de la història, i la dona aquesta necessita calés perquè la galeria no va bé i fa un timo venent falsificacions. Se la descobreix i tal, i aleshores després la història de la Cassandra veient com sobreviu. És un personatge que et fa pena per la mala llet que té la senyora. És molt... un còmic que té bones dosis d'humor negre i molt interessant. Més cosetes. Un llibre que ha tret, el vam anunciar per xarxes i és una canya, és una joia. Ho treu Harper Kids, que en teoria és una editorial que hauria de treure llibres per petits i joves, però jo crec que és un llibre que hauríem de tenir tots, i a més amb els temps que corren. Es diu El libro del aventurero desconocido. Només està en castellà, és Harper Kids. I per què m'agrada aquest llibre? Perquè aquest llibre és el resum d'un seguit de quaderns que es van trobar els editors d'aquesta editorial americana, em penso que és, quan feien un viatge per l'Amazones. Imagineu-vos 2 persones anant per l'Amazones, descobrint la selva, no sé exactament què estaven fent, i es van trobar una xabola, una casa enmig de la vegetació. Diuen, ostres, què és això? Van cap allà, no hi havia ningú, estava tot
feia temps que no hi havia ningú en allà, i es troba una caixa metàl·lica on a dins hi havia tot de quaderns sobre com sobreviure a la selva, com fer una balsa, o sigui, tot un seguit com de manuals, no? Escrits i dibuixats per una mateixa persona. En cap lloc ficava qui era aquesta persona i per què havia fet això i per què havia deixat en allà tots aquests llibres. I és espectacular. Els llibres que són tal qual els dibuixos que es van trobar. Hi ha alguns que sí que s'han hagut de restaurar amb altres il·lustradors i hi ha coses molt interessants. Com per exemple, doncs això, com buscar-te un sopar, com fer una balsa, com construir una cabana. És molt, molt interessant i és una d'aquelles joies, és un d'aquells llibres, jo crec, que potser ara, pel que ha passat i perquè hi ha moltes novetats, no es veu gaire, però és una autèntica delícia, de veritat. Si us sembla... Mira, com em passo de l'hora, m'és igual. Ho acabo de dir, vale? Us llegeixo només la carta que es van trobar que acompanyava a tots aquests quaderns. La carta de l'aventurer desconegut, Queridos A y L, si estáis leyendo esto, es que han encontrado mis cuadernos. Los dejo aquí, en el campamento, para que permanezcan a buen recaudo, junto con algunas otras pertenencias que no llevaré conmigo. Los cuadernos, el aprendizaje de toda mi vida, os los dejo a vosotros. En ellos encontraréis instrucciones pormenorizadas, desde cómo cazar y preparar la propia cena, pasando por construir una balsa, acampar al aire libre o construir un refugio, junto con muchas anécdotas y relatos de mis aventuras. Leedlos atentamente. Si decidís emprender la vuestra propia, los necesitaréis. Y recordad, sed buenos aventureros y cuidad de vuestros padres. El aventurero desconocido. És brutal. O sigui, d'aquí sortiran uns quants aventurers per la vida. El llibre de l'aventurero desconocido. Aquest és el que, per mi, el que més m'ha agradat. Vale? Últimament m'ha agradat moltíssim. I ara cosetes molt ràpides, passo així ràpid, de narrativa per adults. L'últim llibre que ha tret Mai més llibres, aquesta editorial de ciència-ficció en català, és un llibre de la col·lecció Nua i és molt interessant pel format. És narrativa, però són les cartes que s'escriuen dos agents. Estem en un futur en el que hi ha dos faccions en guerra, val? I aquests agents viatgen en el temps. Viatjant en el temps es van passant notes l'un a l'altre, cartes, al principi per intentar guanyar la guerra, però és que al final aquestes, ja ho veureu al principi, aquestes dues agents s'acaben enamorant. És molt interessant veure com es van enviant les cartes l'un a l'altre i com ho han fet els dos autors, perquè són dos autors un autor i una autora, els que han treballat en aquest llibre. Molt interessant el que us deia al principi, mirar editorials peques que ens porten molt bons materials, en aquest cas Mai més llibres, una editorial molt jove i que se li ha de donar molt de suport. Què estic llegint jo ara mateix, quan puc, quan em deixa el petit? Saludem a la Judit. Hola, Judit. Hola. Què estic llegint ara quan puc, quan no m'estic barallant amb xarxes socials i no he d'estar pel petit? Doncs estic llegint Loba Negra, de Juan Gómez Jurado. És la segona part d'aquest que tinc per aquí, Reina Roja. És un llibre de novel·la negra molt interessant, molt fàcil de llegir. És aquells justament que els devores, que són gruixudets, però no que exagero. Això potser tenint temps, no tenint un nen de 15 mesos corrent per casa, en un parell de tardes està llegit. Parla de la vida de l'Antònia Scott, que és una col·laboradora d'un projecte policial que treballa
per casos que no haurien de sortir a la llum, ja sigui perquè afecten a gent influent o perquè són casos que directament més val que la gent no el senti. I l'acompanya un ertxanxa basc que es diu John i que és un fart de riure. M'encanta. És policia, és basc, és homosexual i bueno, amb tots aquests clitxers el Juan Gómez Jurados fa un còctel boníssim. Aquesta segona part, la primera part us la podeu llegir, comença i acaba. La segona part comença més o menys en allà on ho ha deixat i apareixen més casos. M'està resultant inclús més atractiu i més fàcil de llegir i més animat aquest segon. Mira, el primer em va agradar molt, però aquest inclús m'està agradant més. Què més? No sé què més tinc per aquí. Una recomanació que faig sempre i que podreu trobar pràcticament en digital a les plataformes que us deia abans, com Libelista. El nombre del viento, ¿vale? Llibre de fantasia, un clàssic, serà una trilogia, algun dia veurem la tercera part. No podia fer una connexió, fer recomanacions i que no traies aquest llibre i aquest comentari. Però per mi és dels millors llibres que he llegit mai. L'altre, i que segurament pràcticament totes tindreu a casa, és La història interminable. Per què el recomano ara també, a part que soc molt pesat amb aquests dos llibres? El recomano perquè són dos llibres que treballen la fantasia, la treballen molt bé i realment fan una cosa que ens fa molta falta ara, que és desconnectar, ficar-nos en el llibre i desaparèixer d'aquest món una estona, perdre l'angoixa de vista i gaudir amb la lectura. I res més, tenia més coses preparades. Ja faré una altra connexió, si us ha agradat. No sé, a veure què dieu per aquí. Sí, el cameo de la Judit. No sé si us ha agradat, espero els vostres comentaris i així. Com us deia al principi, si podeu entrar, si voleu ajudar a tots els comerços que estem fent això d'avançar les compres i entregar-les al postconfinament, tot el petit comerç que hi ha als vostres pobles i ciutats ho agrairà. Nosaltres en aquest cas treballem amb Libelista i això. Moltes gràcies a tots per estar aquí tota aquesta estona i esperem que ens cuidem molt, cuideu-vos molt, no sortiu de casa i no mireu les notícies. Per què? Llegiu, feu coses, jugueu, si teniu jocs de taula i gent a casa per jugar-hi, jugueu a jocs de taula, feu coses, però no... Actualment la tele tancada. Moltes gràcies a tots, us estimo.